Hola, sóc el Toni Cominal, el pare de l'Oriol que va a P3 i del Jordi que va a P5 i sóc membre del grup de pares que estem col·laborant amb l'escola en el projecte de reforma dels patis. Ja fa més d'un any que hi participem i ja estan arribant a concretar idees molt bones i molt interessants per l'ús d'aquests espais. Són espais que hem trobat que eren molt, molt durs i molt, molt oberts, molt freds i molt calents a l'estiu. I la idea era donar-li caliu, caliu i vida, perquè tots els nens i nenes de l'escola poguessin trobar-se a gust i poder fer diferents activitats, no només la jugar a pilota. Crear diferents espais, diferents entorns, diferents raconets, sobretot raconets, perquè tothom s'hi senti molt a gust i acollit. És molt important i estem molt agraïts perquè ens han donat l'escola l'oportunitat de poder participar des del començament, a l'hora de portar idees, de discutir-les i de treballar-les. I el projecte està ja molt avançat. Esperem que dintre les properes setmanes es puguin fer públiques les primeres maquetes i propostes. I creiem que quedarà molt xulo. I que durant molts anys els patis seran diferents i molt atractius a com són ara. Per tant, agraït a l'escola de nou i seguirem treballant.